Després dels increments aplicats enguany per fer front a la situació econòmica actual, ara l'Ajuntament de Torredembarra aposta per congelar l'IBI, la taxa de gestió de residus domiciliaris, de cara al 2025. Sí que es preveu, en canvi, una reducció de la taxa de residus comercials, i és que es vol introduir més trams en funció dels metres quadrats de superfície dels establiments. Estem en ple desenvolupament d'una manera correcta de generar i gestionar els nostres residus i com això s'ha de traspassar als usuaris perquè paguin aquesta taxa. És un repte que tenim a tota Europa, que a Torredembarra, com apuntava l'Eduard, va començar l'any passat i, per tant, nosaltres podríem dir que estem en la segona fase. El consistori també està treballant per reajustar altres serveis municipals, especialment els no obligatoris, i evitar així que aquests siguin deficitaris. S'han incrementat les quotes setmanals pels participants al casal d'estiu municipal, passant de 45 a 55 euros per la quota general, i se n'han creat una de nova de 10 euros setmanals pel monitoratge durant l'horari del menjador. Una altra de les novetats és que es derroga la bonificació del 90% de l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres per a aquells projectes que incorporin sistemes d'aprofitament d'energia solar no obligatoris i el preu públic pels valls de Saló a la llar de jubilat, ja que aquesta activitat ja no es realitza. En canvi, el preu per la tramitació d'informes d'accidents de trànsit sol·licitats per companyies d'assegurances s'enfilarà als 39 euros davant dels 13 euros actuals. El consistori també proposa unificar les tarifes de la grua municipal i una quota reduïda de 30 euros per a aquelles persones derivades pels serveis socials que pertanyin a col·lectius amb necessitats especials i vulguin fer ús dels horts de Caldània. Finalment, es crearà una nova ordenança per regular la taxa per la prestació de serveis relacionats amb els animals de companyia, que inclourà, entre altres, la recollida d'animals a la via pública i el transport a centres d'acollida temporal.